3 receptes de meló per sortir del tall de meló. Ajo blanco, amanida amb anxoves i burrata i unes postres sorprenents. Ajo blanco de meló. Pelem el meló, li traiem les llavors, el tallem de qualsevol manera, al vas de la batedora hi posem les ametlles crues, mig gra d'all, el pa sense crostra, sal i aigua ben freda. Triturem i ara hi posarem el vinagre, meló i continuem triturant. Ara hi posem l'oli i continuem triturant fins que ens queda una crema ben fina. La guardem a la nevera i mentrestant fem el pernil cruixent. Posem unes làmines de pernil senzill entre 2 papers de cuina i el coem al microones durant 1 minut a potència màxima. Deixem que refredi i ja el tindrem cruixent i a punt. Al plat posem l'ajo blanco de meló, el pernil cruixent i acabem amb porradell fresc picat, amanida de meló, anxoves i burrata. Piquem unes fulles d'alfàbrega, les posem en un bol, afegim julivert picat, vinagre, oli, sal, pebre vermell picant i barregem. Tallem el meló a làmines ben fines, tallem també ben primet els raves, amb un pelador fem làmines de carbassó i ja ho tindrem a punt per muntar el plat. A la base posem el meló, amanim amb aquell oli d'herbes i anem superposant els altres elements, el carbassó, ceba vermella laminada, els raves, les anxoves i trenquem la burrata aprofitant la part cremosa de dins, un raig d'oli, una mica més de sal i ho acabem amb unes fulles ben maques d'alfàbrega. Postres de meló com mai les havies pensat. Pelem i tallem el meló a triangles, fem el mateix amb una pinya, els barregem amb un bol, tallem una menta fresca i l'afegim al bol de meló i pinya. Ratllem la pell d'una llima i aprofitem tot el seu suc. Ho deixes macerar a la nevera durant un parell d'hores perquè agafi tots els aromes i cap al plat, acabant-ho amb uns gerds frescos, unes fulletes més de menta i ja veuràs, ja veuràs.